Bona nit. Eliminar les diferències de gènere i adoptar més mesures per protegir el medi ambient són algunes de les reclamacions que fan els infants de la ciutat. Aquest dimecres, coincidint amb la celebració del Dia Universal dels Drets dels Infants, una trentena de nois i noies del Consell dels Infants de Badalona han llegit el manifest a la plaça de la Vila amb aquestes i d'altres reclamacions. El text ha estat redactat a partir de les opinions dels diferents consells territorials d'arreu de Catalunya i giren entorn dels 10 drets internacionals. Sobre el dret a la igualtat de gènere, creuen que la reducció de les desigualtats ha de començar-se a fomentar des dels cicles inicials de l'educació i que cal prioritzar la resolució de situacions de desigualtat entre home i dona, sí, però també de racisme i de la LGTBI-fòbia. També reclamen que per garantir una educació de qualitat el professorat es formi en profunditat per poder fer front a qualsevol conflicte. Pel que fa a salut, també hi tenen alguna cosa a dir. Els infants demanen que a les escoles i instituts s'organitzin xerrades sobre drogues, educació sexual i alimentació. També creuen que el benestar de menors va estretament lligat amb l'oci i que cal ampliar l'oferta d'activitats lúdiques. Pel que fa al medi ambient, els infants de Catalunya advoquen per l'ús de les energies renovables, la priorització dels vehicles elèctrics i la reducció dràstica del plàstic en favor d'altres materials que siguin biodegradables. Aquí a Badalona tenim la sort que els drets dels infants es compleixen, no com per exemple a Àfrica, que han de treballar en vez d'anar a l'escola per aprendre. Els nens també poden opinar, que no sols els adults tenen que opinar tot el que volen, que els nens també poden posar les seves propostes.